Els semàfors que hi ha a l'Avinguda de Santa Eulària, el tram que fa cantonada amb el carrer Diputat Josep Ribes, són exclusivament per vehicles, una situació que canviarà pròximament, ja que l'Ajuntament d'Eivissa afegirà un semàfor a un pas per vianants i en posarà un de nou. Això permetrà accedir amb més seguretat a l'estació marítima de Formentera. Tot el que siga facilitar l'accés a la nostra zona després de tot el canvi de circulació que hi ha hagut, amb el tema de Vara de Rei, Ferrat de la Muralla, tot aquest tema, pues, tot el que siga facilitar l'accés, pues, nosaltres ho agafem de bon grau. El projecte es preveu instal·lar un semàfor a un pas de vianants de l'Avinguda d'Isidor Macavits, que permet creuar en direcció al Parc de la Pau. Los semáforos, a veces, como no tengas cuidado, te llevan para adelante, no paran, y más por la noche. Yo ahí el otro día, si no me llego a frenar, me llevan para adelante. Todo lo que sea semáforo, paso de peatones, es necesario. Lo vemos claro, porque hay veces que pasa y no te dejan los coches y es un peligro. No tothom està d'acord. Ja n'hi ha dos i no em posin tres perquè en tots retens molts de circulació. Això és el meu parecer. Jo el que jo penso, jo no ho posaria, en què podria pitjorar el tràfic, perquè ja de per si és complicat. Si el retenim, malament. És una sortida que hi ha dos carrils per sortir i ho veig que no crec que faci falta. A l'Avinguda d'Isidor Macavits, els vianants podran creuar a peu per totes les vies gràcies al nou semàfor. Serà el Consell d'Eivissa i no l'Ajuntament qui es farà càrrec de l'obra amb una inversió de més de 192.000 euros.